Aquest espectacle realment es va estrenar el 2006 i pel que es veu el 2006 ja hi havia bastanta remor sobre el tema de la consciència ambiental, del medi ambient, del que estava passant una mica dels casos d'efecte hivernacle. A tots els que no em coneguin, solament els hi vull dir que sempre que es fa de dia, si surt el sol és gràcies a mi. Està basada, sí, en la faula clàssica, però nosaltres li donem una volta. I el leitmotiv de l'espectacle és que la Terra és la nostra gallina dels ous d'or. Si la tractem com vam tractar la del conte, malament acabarem. La Terra és la gallina dels ous d'or. Està basat en un galliner, d'un galliner de casa nostra, una granja, on hi viuen gallines, porcs, cabres, de tot, i el que està en un galliner tranquils, i un matí arriba un visitant molt especial, perquè és un pingüí que ve del Pol Sud, i que arriba al galliner cansat i demacrat perquè porta un bon viatge, i ha arribat fins allà perquè està buscant la resposta del perquè a casa seva, que s'està fent cada cop més petita. Ell viu en una illa de gel i ja quasi no li queda illa. Perquè un dia vaig descobrir que a casa meva hi faltava un tros, la meva illa havia encongit. La neu no hi era, el que en sabia fos... La música i aquesta l'hem destinat per als més petits de la casa a partir de 3 anys. Tot serà teu, tens a l'abast. Tot ho podem vendre, tot ho podem vendre. El món és teu si el pots comprar. I estarem fins al 18 de febrer, tots els dissabtes i diumenges, a les 5:30. Així que jo només em queda dir que vingui la gent i que vingui a passar-s'ho molt bé. La Terra és la gallina.